El Departament de Salut ha comunicat 14 nous positius de Covid-19 a Deltebre relacionats amb el brot detectat el passat dimarts entre la població jove del municipi. Els nous positius s'han conegut arran del cribratge massiu realitzat dimecres als 165 contactes estrets identificats. Amb aquests 14 nous positius, el brot suma ja 27 casos de coronavirus. Entre els afectats hi ha alumnes de l'Institut de Deltebre que el passat dia 15 de juny van tornar d'un viatge de final de curs a les Illes Canàries. L'Ajuntament de Deltebre ha suspès tots els actes al municipi fins a l'1 de juliol per tal d'evitar les cadenes de contagi. Cal recordar que aquest és el segon brot de gent jove detectat al Baix Ebre aquesta setmana, però des de Salut asseguren que res té a veure amb el de Tortosa, sota control, i que afecta joves d'entre 17 i 23 anys.